Hola, sóc en Pau I jo soc Naina. i vos venim a fer el darrer taller d'Obert a Casa d'aquesta temporada. El taller serà un taller de tenyir camisetes, Aina, que ens servirà perquè en l'estiu puguem tenir una camiseta xula i personalitzada. I no tan avorrida com una blanca. Molt bé. Llavors, anem a començar amb els ingredients que necessitem per fer aquest taller tan xulo. Vale, vinga, què tenim aquí? Una camiseta blanca de la vostra talla. Després tenim uns tintes que aquests es poden trobar a qualque lloc a Bonanau. És a dir, a qualsevol supermercat hi ha tintes d'aquests de colors, Aquests en concret són blau marí i marró, però bueno, hi ha altres colors com groc i blau més fluixet que vos donaran una sensació més caribenya i d'estiu, val? Què més necessitam? També necessitem una corda que sigui resistent i que no com es banyi molt i després es desfaci o es debilitzi. En aquest cas hem empleat la cordellina, que ens va perfecta per fer aquesta tasca. Què més necessitam? Necessitem unes tisores per tallar la corda. Perfecte, molt bé, I Aina. després el que necessitem serien dos poals, Dos rivellets, sí, i després emplenar-les d'aigua calenta. un poquet d'aigua calenta i després us ensenyarem, que això ho faran els vostres pares, a fer la mescla perquè puguem alliberar la tinta i després el que farem és un pitjà que hem fet ara la demostració que haurem de fer en Aina de com formar la camiseta, la ficarem de dins amb dues parts, per exemple, en aquest cas, i ja tindrem la camiseta. Un pic que estigui seca, l'estendrem i ja la tindrem. I ja vinga, anem per feina. Sí. Molt bé. Aina, quina tècnica creus que és la més adient per fer tenyir camisetes? La d'ensaïmada. Molt bé, doncs anem a explicar-los com se fa la tècnica de l'ensaïmada, d'acord? Primer de tot heu de posar dos dits on vulgueu Al centre, Sí, al al centre centre i del on no dibuix. vulgueu que es setnya. I després, amb l'ajuda de qualcú, d'un amic vostre o de qualcú que hi hagi per casa, heu d'anar donant voltes així, veus? Veus com estic donant voltes a la camiseta així? Fent que faci com una espiral. Vale? Llavors, anem fent la volta així, tucu-tu, tiqui-tac, tiqui-tu, tiqui-tac, tiqui-pum, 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 tiqui-pam. Fem així, voltes, voltes, voltes. Vale, i ara ja el tenim, molt bé, Aina. Ara necessito la teva ajuda perquè un aguanta sense immediata, vale? I després, veus, mira, veus que queda com una ensaïmada així? I després una d'ajuda a formar la camisa. Molt bé, doncs vinga, anem a fer bocint, no? Sí. Anem a fermar ara la camiseta, no? Tenim aquí. Vale. Llavors, ara fermarem la camiseta, necessitem per això un tros de corda, més o manco no passa res si vols passar un poc. També ho has de sobrar per després poder reformar. Ho fem així i passam per davall. I el primer serà fer un nuet normal i corrent, així. Vale? I un altre així. Molt bé, estupendo. Ja tenim el primer, que ens servirà de guia per la resta. Sí, l'altre no. I ara tenim ja la camisa llesta. Molt bé. I ara què hem de fer? Ara hem d'anar a encalentir l'aigua, però el primer és que li demaneu a un adult perquè no vos cremeu. Molt bé, Aina. Bueno, ja hem encalentit l'aigua, no, Aina? Sí. Sí. Aquí hem posat en els dos nivells aigua ben calenta. Ara el que necessitem és Agafar tinta. el tinter. Aquest és el blau, val? Sí. El podem obrir. Així. I tisores. I ja el podem ficar aquí de dins. Tot. Vinga, tot així. Ja ens ajuda, ja m'ha quedat això, ens ajuda d'una pala. Ho hem de remoure. Una pala, una cuera de fusta o el que sigui. També podeu afegir-hi
salts i d'aquesta manera la tinta se fixa més a la roba. Si desitgeu un color més intens, podeu afegir més sobres de colors. I ara, per acabar amb l'elaboració de les tintes, Han de fer un altre. és del color marró. Vinga, va. De la mateixa manera, traurem la tinta, i la posaràs a dins del ribell. I ara hem de remoure molt. Ara ja tenim els tinters preparats per introduir la camiseta, val? I se pot fer de dues maneres, introduir-ho tot d'un color i potser l'altre, o podem fer cada triangle un color, entonces m'ajudaré d'un tossonet, val? Per tintar només el quesito, diguéssim, de la camiseta, val? Per tant, començarem així. Hem d'anar molt alerta per no cremar-nos a les mans. Val? I ara un altre trosset seria en la botella. Així està bé, Aina. Anem a posar-ho per aquí, Et sembla de color lila. Ja, però quan se seca queda més marró. Així. I ara per darrere. I repetirem aquesta operació. En els altres trossos. En el final no està tan calent. I fixa't tot el que s'ha... Sí, si queda qualque espai blanc és guai, perquè al final també després de la camiseta fa que quedi... Més 3D. Sí, bueno, més aleatori, saps? Vale, ja. Bé, un pic que hem acabat de tenir totes les porcions de la camiseta, el que hem de fer és deixar-la assecar un dia aproximadament, d'acord? I després només faltarà llevar les cordes i veure el resultat, que ara mateix a continuació veurem. Bon dia, ja estem en el dia següent i ara us vaig a mostrar el resultat final del que hem fet. Hem d'anar rompent a poc les cordes que ahir vàrem tirant un poc les cordes que hi vàrem fer, ja se comença a veure una mica. Les apartam i ja podem desfer-ho. I veiem una fantàstica camiseta d'estiu. Olé. Esperant que el resultat vos hagi agradat, vos convidam a fer-ho també a casa vostra i despedim el programa d'Obert a Casa de 2021.